Avui a l'annex els parlem del llibre Llefià, de la barraca a la dignitat, de Juan Rico, que ens explica la història de com es va forjar aquest barri. Llefià va passar de ser una zona d'estiueig de la burgesia a un barri en què van prendre protagonisme les entitats veïnals que van promoure les millores a la zona. I és que els seus habitants van lluitar per aconseguir que aquest barri superpoblat disposés d'unes condicions dignes per viure. Es tracta de la història d'una zona de la gran ciutat il·lustrada amb fotografies de l'Arxiu Històric de Llefià. Llefià, de la barraca a la dignitat, és el títol del llibre escrit pel badaloní Juan Rico. Aquest veí de Llefià i membre de l'Arxiu Històric del barri ha anat compilant informació i vivències a l'entorn d'aquest espai de la ciutat. Ara, aprofitant el temps lliure que li ofereix la jubilació, ha donat forma a un llibre que repassa l'evolució del barri des de l'època dels romans i fins a la coneguda com a Batalla de Trafalgar, l'any 1986. Llefià, com en altres zones de la ciutat, és un barri amb un important llegat reivindicatiu. L'associacionisme i les entitats veïnals han estat al llarg de la història impulsores de millores socials, també en l'àmbit de la salut, el comerç i l'educació. Se luchó mucho en ese barrio por la educación, como en otros también, ¿no? Pero era muy interesante porque fue muy colectivo. Gente que no tenía hijos y a lo mejor no pensaba tenerlos. Se trabajó mucho por la educación en ese barrio. Y después quizás lo más negativo, cuando la cuestión de la plaza de Trafalgar. En el llibre es recorda la presència dels terratinents al barri, l'edificació d'habitatges espectaculars com la Torre del Huevo i també la presència d'entitats que transmetien coneixements de cultura popular com la Festa de l'Arbre. Esta era una fiesta que en los años 30 en Cataluña tenía mucho arraigambre. Bueno, se le explicaba a los chicos la cuestión de los árboles, las plantas, sí. Y ya te digo, fue la organización más fuerte que hubo en Llefià en esos años. Bueno, hubo también un centro republicano, pero vaya, más importante eran ellos, que tenían una asociación de vecinos, pero hacían gimnasia, tenían ciclismo. Aquest és un llibre escrit amb un llenguatge planer i entenedor que acosta al lector als diferents successos històrics que ha viscut Llefià a partir del treball documental realitzat per l'autor. Aparte de los apuntes que yo tenía y tal, y las vivencias, pues he hablado con bastante gente, con gente mayor del barrio, porque claro, yo vine en los años 60, yo prácticamente medio siglo no he estado en el barrio, ¿no? Y bueno, y después también algo a nivel histórico, ¿no? El llibre s'ha presentat al Centre Cívic de la Salut, on han assistit més d'un centenar de persones.